Hem vingut aquí, en el cementeri de Marratxí, que ens han tornat a convidar perquè fan una ampliació de l'espai de, de dolge estacional que tenen aquí, que és un espai molt necessari per visualitzar aquest tipus de, de morts. Sobretot hi ha moltes famílies que no tenen un lloc, un espai on poden tenir els el cos dels seus nadons enterrats. Per tant, poder venir al cementeri i trobar un lloc on socialment estan eh, visualitzats i reconeguts com a persones que han viscut i que han mort és molt important per a les famílies. Totes les que estem a la junta directiva, malauradament, hem tingut una pèrdua gestacional, neonatal o perinatal. I en el seu moment vàrem fer xarxa com a pares i mares, juntament amb Nairia, que és la nostra, la nostra alma mater, i, i d'aquí vàrem, vàrem aconseguir té una xarxa on tots mos van poder sostenir. I gràcies a aquesta xarxa, avui en dia, tots hem pogut superar d'una manera o altra aquesta pèrdua. I varen veure la necessitat de crear un teixit d'associacionisme per, per poder tenir una xarxa que fos més ferma. Ho hem fet amb el taller de ceràmica del municipi, com no podia ser d'una altra manera, i ho hem fet perquè sigui el, bueno, el primer espai d'un cementari de Sillet Balears, allà on bueno, les famílies eh, que han sofert aquesta mort com bé deia el tel del cel, han sofert aquesta mort, aquest nino, aquesta nina, abans de néixer, ajut després de néixer, tinguin aquest espai de, per venir a plorar, per venir a recordar, per venir a riure, òbviament, però sobretot per tenir molt presents uh, a les famílies, uh, en, aquest, en aquests infants que, que van perdre, que van morir d'una forma que no es mereixien, òbviament, i que puguin tenir un espai de calidesa per, per, bueno, per pensar, per recordar i, i per estar tranquils.